qué me sigue? Estoy yendo a mi departamento. Què és aquest vestuari que tinc? Allà d'allà al fons, què és exactament? Era el seu petit palau? No, és el meu jardí que m'he construït, que me l'han fet hiperregalar i no tinc ganes de caminar i vull que em portin en cavall. I vostè què és? Perquè no m'agrada tenir gent de baixa que també m'agrada. M'irriten. I ara, si em segueix, vamos a ver las casitas. Que no sé ni d'on són, perquè és tan gran aquest jardí que no em conec res. Bé, ho vas de començar a conèixer, no? Perquè l'ha construït, bueno, No l'he construït, jo vaig contactar el meu legislador preferit i vaig dir, vull que ho tiri tot a terra i em faig l'ha encarregat vostè? Sí, però jo només he encarregat un jardí. La resta. Sí, però un jardí que sembla 60 jardins, no un. No, aquest jardí només és aquest és el meu privat. Després tinc el gran, que li vaig fer construir al meu marit, que tingués la mida de París que té actualment. El que passa que després de la guerra s'ha quedat molt petit, però abans era més gran. Si em seguiu per aquí, trobareu el meu camí secret, que porta a un banc. És tan gran, només em porta a un banc. M'agrada molestar la gent, i així ho faig. Dono indicis que arribaran a un lloc millor i arriben a un banc per sentar-se. Nota que la guia que tenim no es coneix aquests jardins com els conec jo. És evident, Maria la que no són seus, no són de la guia, són vostres. Aquella cúpula d'allí la vaig construir per anar-me a tirar pets. Ara ens hi dirigim, oi? Sí, era per anar-me a tirar pets i desfogar-me. Hosti, tu, nena. L'altre que tenia, a part de ser molt còmode, perquè la veritat és que tot de fusta i tenia un lloc per posar la maneta, em vaig donar compte que el lloc que tenia per posar la maneta era per posar-hi el got d'aigua. Ara passarem pel pont de pedra, que hi ha una camperola per aquí. Qui és Maria Antonieta? Vostè és Maria la no Maria Antonieta. Aquella és la meva casa de camp. Però quantes cases de camp té vostè, filla meva? No, perquè aquella és pel te i aquella és per portar els meus esposos. Collons. I aquesta gent que veieu aquí, el servei. No sé per què els han deixat, per quin camí aniries, per aquest o per l'altre, pels dos pots arribar. Això també és una estratègia. Aquella casa és la casa de l'àvia de la caputeta vermella, també passa per aquí. Però n'hi ha un altre, hi ha un munt de camins. És que en aquell cruç es troben el llop amb la caputeta vermella i diuen quin camí és més curt? I jo li vaig dir al llop, digue-li que el curt és l'altre, però el curt és aquest. I aquests plevellos que passen per aquí, no sé. Són del servei, em porten escrit al cap. No. Com a cosa a replicar. Hauria de fer la reverència, però bueno. M'ha dit que no a la cara. Bueno, sé que no és del servei, però són plevellos, això sí. Ja els hi tallarem el cap. No, vostè? Si vostè és un merdós que viu als camps, sé que salta a les muntanyes, vostè què diu? És el pastor. Perdoni. És el pastor de les cabres. Des del poble, està vostè d'acord en entrar, endinsar-se del poble? Que no és el poble. Ah, no? Que si ve la panaderia d'en Josepa. Aquesta és la meva zona de confort. Passejo i és un minipoble fet de mentida, on la gent em saluda i em tracta de reina. Però si això passa tot arreu, la tracten de reina a tot arreu. Sí, però hi ha el rei, i el rei té més importància que jo, llavors aquí només sóc jo l'important. Bé, hem arribat a la casa de Paula fins aquí el trajecte.